Estem a CosmoCaixa, el Museu de la Ciència de la Fundació La Caixa a Barcelona, i avui us volia presentar un equipament especial, una àrea especial del museu, que és el nostre mur geològic. Es tracta de peces reals, mostres que s'han extret dels jaciments originals i que s'han transportat fins aquí al museu i que il·lustren diferents aspectes de la geologia, diferents fenòmens que tenen lloc a l'escorça de la Terra. Trobem plecs, trobem falles, trobem diaclasis, trobem tots els fenòmens geològics més habituals en peces reals. Concretament, aquí darrere meu podeu veure una mostra que és especialment espectacular. Ens mostra plecs que s'han produït en un material molt dúctil, que són sals, diferents tipus de sals. Concretament, aquesta mostra prové de Súria, de l'interior de Catalunya, i com a curiositat cal mencionar que es van originar fa aproximadament uns 20 milions, entre 20 i 40 milions d'anys, quan en el que avui en dia és la Catalunya interior hi havia un oceà d'aigües somes, d'aigües poc profundes, que, degut al moviment de les plaques tectòniques, el fet de que la placa ibèrica està apretant contra la placa europea, doncs aquest mar va quedar tancat i, amb el pas del temps i amb els successius canvis climàtics que es van succeir al llarg de milions d'anys, es va anar dessecant. I el que podem observar aquí són les sals dipositades en aquest antic oceà convertides en roca, en una roca d'origen sedimentari. Els plecs que podem observar són molt complexes precisament degut a la plasticitat del material. Si, per exemple, observem aquesta altra peça que tenim just aquí al costat, també són plecs, però d'un material molt diferent. Estan formats per pissarres, són molt més antigues, són de l'era primària, del Paleozoic, i fixeu-vos que té un aspecte completament diferent al que poden mostrar les sals de Súria.